Estem en un moment de canvi en el sistema educatiu bastant important. Cada vegada hi ha més persones que, que volen optar a un tipus d'educació més respectuosa amb els processos de vida dels infants. Una educació que tingui més en compte les necessitats emocionals, que tingui més en compte les individualitats de les persones, que tingui més en compte que cada nen i cada nena és un ésser especial i que cada persona té la força i l'interès per seguir els seus aprenentatges. Una educació activa, una educació que permeti la participació de les famílies, una educació en la que, com us dic, no estigui basada en la reproducció d'informació, sinó en el desenvolupament de totes les potencialitats de l'ésser humà a través de vivències reals en companyia d'altres persones. Cada vegada hi ha més persones que estan buscant escoles vives tant a dintre com a fora del sistema educatiu. Però en canvi està en un moment en què les lleis no permeten o bé posen moltes dificultats per la creació i per al sosteniment d'aquest tipus d'espais educatius. I és per això que hem engegat amb altres persones, hem engegat una plataforma per d'alguna manera expressar a la ciutadania aquesta situació, per sensibilitzar a les persones sobre quina és la situació actual. En aquests moments, com us deia, encara hi ha poques, però comencen a haver-hi cada vegada més, escoles públiques que tenen un projecte d'educació viva. Però, en canvi, hi ha moltes famílies que demanen aquest tipus de projectes. Les poques escoles públiques que n'hi ha pel territori català, en els moments de matrícula, tenen com, si ofereixen 50 places, per exemple, si són una escola de 2 línies, doncs moltes d'elles tenen demandes de 250 o 300 places. És a dir, que l'oferta pública de places d'una educació viva és molt inferior a la demanda actual. Amb la qual cosa hi ha moltes famílies que volen optar per aquest tipus d'educació, però que en canvi no troben places a les escoles públiques. Per altra banda, la normativa actual de creació d'escoles privades penalitza les iniciatives petites. Una escola viva, o la imatge que tenim d'una escola viva, és una escola en la que es puguin cuidar molt les relacions, una escola molt familiar. Per tant, una escola viva pot ser una escola amb 50 nens d'infantil i primària, o de tot primària, no? Però, en canvi, la normativa de creació d'escoles privades és una normativa que exigeix el mateix nombre de professorat i els mateixos espais per una escola de 450 nens que per una escola de 50 o de 30. És a dir, la normativa actual no permet la creació d'escoles petites, que en canvi sí són permeses per les escoles públiques, com és el cas de les escoles rurals. Quan un grup de famílies sensibilitzades per aquest tipus d'educació volen crear una escola, es troben que necessiten tenir un espai que tingui 8 aules de 20-30 metres quadrats cada aula, més un pati de 1.000 metres quadrats, més una sala de 45 metres per la biblioteca, més una sala de 100 metres quadrats, una sala polivalent, menjador, més els serveis, evidentment, més l'espai de reunions, més 8 mestres, en el cas de primària, 8 mestres titulats. Clar, si estem parlant d'una escola que potser té 50 nens, és un absurd demanar que hi hagi 8 mestres i és un absurd demanar un espai de 400 o 500 metres quadrats, no? Per tant, encara que tu diguis, no, però si nosaltres som només 20 persones, 30 famílies que tenim 50 nens, no pot ser, no ho permeten. Amb la qual cosa la normativa actual està penalitzant les iniciatives de cooperatives de famílies, iniciatives petites, que en definitiva és un dels principis d'aquest tipus d'acompanyament. Per tant, és pràcticament impossible crear una escola privada d'aquest estil. No hi ha places a les escoles públiques. Bé, les famílies, aleshores, que opten per no portar els fills a l'escola, es troben en què hi ha una llei orgànica que obliga a escolaritzar els nens des dels 6 als 16 anys. A diferència de molts països europeus on l'educació en família és permesa i està regulada, a Espanya encara no és possible. Jo crec que de base hi ha una confusió, conscient o volguda,
que és l'equiparació entre el dret a l'educació i l'obligatorietat de l'escolarització. És a dir, l'educació és un dret fonamental i, per tant, l'administració, com a representant de la ciutadania, ha de vetllar perquè cada infant tingui accés a una educació de qualitat. En canvi, l'escolarització és tan sols una manera de fer realitat aquest dret a l'educació. És a dir, l'educació té lloc en els esplais, pot tenir lloc a les associacions de famílies, té lloc a l'àmbit familiar. El dret a l'educació es pot satisfer de múltiples maneres, no només a través de portar els nens i les nenes a una escola. Aquesta idea, que és bastant lògica, no? És la que està a la base de la regulació, del reconeixement de l'educació en àmbits no escolars a la majoria de països europeus, i en canvi aquí, a Catalunya i a Espanya, encara no està permesa, no? Hauríem de dir que és una realitat poc coneguda, i potser perquè és una realitat poc coneguda, normalment davant de les situacions poc conegudes, la majoria de persones tenim prejudicis i pors que ens porten a no explorar-les. Educar en família no significa que el nen està a casa tot el dia i no surt d'allà i no es relaciona amb ningú. En absolut, no es tracta d'això. Les persones que eduquen en família, la majoria de persones que jo conec que eduquen en família, són persones que acompanyen els seus fills en multitud de vivències. És a dir, estan constantment entrant en contacte amb altres nens. Simplement que creuen que l'oferta educativa actual no és la que satisfà el seu desig pedagògic, d'alguna manera. Així que les famílies que desitgem un tipus d'educació que posi l'èmfasi en el respecte als processos de vida dels infants, en l'acompanyament de les emocions, en un aprenentatge actiu basat en vivències reals i no en un llibre de text, amb la possibilitat de que la família pugui estar present i pugui col·laborar amb les escoles, amb entorns petits i familiars on es puguin acompanyar els conflictes, les necessitats emocionals. Resulta que no trobem prou places a les escoles públiques. Resulta que és pràcticament impossible crear una escola privada i resulta que a sobre no ens permeten no portar els nostres fills a les escoles. Jo crec que és una situació que és injusta, i que crec que una llei ha de garantir els drets fonamentals de les persones, però no pot imposar un model educatiu. La mateixa Constitució espanyola, en l'article 27, parla del dret de les famílies a triar el tipus d'educació que volen per als seus fills. Crec que si el tipus d'educació que les famílies volem per als nostres fills és una educació respectuosa amb els drets fonamentals de la infància, és una educació que no ha d'estar perseguida. Al contrari, és una educació que ha d'estar facilitada per part de l'administració. I per això hem creat una plataforma per informar, per mostrar el que és aquest tipus d'educació i per demanar que d'una vegada sigui reconeguda el dret de les famílies a triar per l'opció educativa que considerem més valuosa per als nostres fills. El dret de les famílies a decidir sobre l'educació dels nostres fills.